Vàrem iniciar el trajecte d'aquests premis l'any 2008 per contribuir a remarcar que mentre es feien moltes barbaritats i equivocacions en el sector, era injust no reconèixer que molta gent i moltes entitats feien les coses bé i molt bé. La única barretina que yo nunca he sacado de la cabeza ha sido la de mi condición de académico, mi condición de profesor. Nosotros, y tú tienes que hacerlo, hemos venido a abrir puertas a nuestros alumnos. Es un poco lo que he intentado hacer a lo largo de mi vida, enseñar, pero enseñar a pensar. Aquest premi representa un reconeixement amb un compromís d'una institució fonamental per a la vida econòmica d'aquest país, que és la Cambra de Barcelona, que ha mantingut sempre aquest compromís amb la divulgació i amb l'anàlisi econòmica del nostre país. Es un premio que me ha resultado particularmente gratificante por varias razones. En primer lugar, porque viene de Cataluña, donde la exigencia profesional siempre está al máximo nivel. En segundo lugar, porque lo han concedido periodistas. Y en tercer lugar, porque de alguna forma este premio supone un reconocimiento de la necesidad de consolidar un reforzamiento institucional de entes públicos, nuevos entes, para los cuales la transparencia és un instrumento central. Els bons resultats obtinguts per Caixa d'Enginyers en el darrer exercici són prova que la banca corporativa de proximitat és un model de negoci virtuós i que en Joan Cavaller, amb el suport del seu equip, excel·leix en aquesta tasca d'interpretar-lo i adaptar-lo a les noves condicions del mercat. Aquest premi m'il·lusiona i m'esperona seguir treballant des de la cooperació que entenem com una relació econòmica més intel·ligent. Caixa d'Enginyers, una realitat diferent a la general, però una realitat ferma, sòlida, de futur i amb una gran capacitat d'adaptació, la mateixa capacitat que la de les persones i de la societat. Estic convençut que el futur serà més cooperatiu i, per tant, el desenvolupament social serà més just. La nostra economia demostra una capacitat d'adaptació en aquests reptes del nostre entorn, en aquests reptes del nostre temps molt singular. En l'àmbit de les finances públiques hi ha alguns aspectes, alguns símptomes de millora. I com que això no ha passat en els últims anys, potser està bé fixar-hi per un moment la mirada.